Alrededor de 470 niños y niñas de l'Eliana están participando del 27 de junio al 29 de julio en una nueva edición de l'Escola d'Estiu. Este año el servicio ha podido ofrecerse gratuitamente gracias al programa l'Eliana Concilia, financiado por el Ministerio de Igualdad. El objetivo, como en otras ocasiones, ha sido ofrecer a las familias elianeras una programación alternativa de ocio y entretenimiento para los menores de 3 a 14 años durante las mañanas de las vacaciones escolares en el Colegio Virgen del Carmen, en el Centro de Formación de Personas Adultas y en el Centro Sociocultural. Entre las actividades que han desarrollado se encuentran las basadas en los Objetivos de Desarrollo Sostenible, talleres de cocina, danza y música, expresión corporal, juegos de agua, entre otros. Además, el taller de teatro para alumnado de 6 a 14 años que organiza anualmente la Concejalía de Educación e Infancia. Al final és una escola per a d'oci i d'entreteniment, que és el que toca. Ara està fent molta calor i el que estan és passant-s'ho bé i ajudant a conciliar els pares, perquè els pares continuen treballant i estan molt bé. Per primera vegada el govern d'Espanya ens ha donat diners per a poder celebrar aquest tipus de manera gratuïta, perquè així ningú xiquet i ninguna xiqueta ha pagat res, que és molt important. Ajudem a les famílies. Estem donant feina també a vora 40 persones. Per tant, fer una valoració molt positiva i agrair sobretot a les famílies la confiança en l'Ajuntament de l'Eliana, en la regidoria d'Educació de l'Ajuntament de l'Eliana i a l'empresa Conta Labor, que en aquest cas, així en el Verge del Carmen, està fent un treball fantàstic.